Kobudo, Kobujutsu, amb... no hi ha unes tècniques des de l'esquerra, un cop això, l'arma afilada, quan jo sempre picaré amb l'arma o la que porti aquí davant. Naginata... Ja buscant-lo. Defensa, defensa. Curtet, curtet. Intentem sempre agafar una mica d'espai. Dos. Imputat, la mà d'aquí, eh? Què és aquesta posició? Que digui el meu, com és ben el pit. Està bé. Canviem de costat. Dos. Llenço. Que les mans estan bastant una mica oberta, baixa. Un. Mà esquerra, mou. Dos. Entra. I tres. Mà dreta. Com ho creiem? Que el bo i el cos són una part més. La llarga. Es queda com preparat per llançar i aquest moviment amb el diglós sempre a sobre. Torno a posar aquí i torno a agafar aquí. Torno a venir aquí, pico. 4. Intenteu fer 45 graus, no cap tot. 4. En cap moment ens ha de picar. 4. 1. 2. 3. 4. Aquí, llenço. Buscant sempre. Vam passar per sobre el cap aquí a la dreta i d'aquí considerar ser així. Vam a sobre. Cara a baix i sóc aquí. Dos. A baix i sóc aquí. Un. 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 Dos. Un. Obro, ja tinc la mà preparada aquí al sang. I llenço endavant, el meu cos l'obro endavant darrere. Dos, recullo aquest, pa, i també pot ser un cop, eh? Un, això no punxó.
Començava al començament. Vale. Això no apunta aire.